Carles Prat, reusenc, diputat al Parlament per Junts pel Sí, diputat de Demòcrates al Parlament i membre del Comitè Executiu Nacional. Molt bé, molt bon dia, reusencs i reusenques. El que ens ha quedat molt clar avui és que a Reus, a més de la capital del vermut, tornem a ser el que havíem estat, capital avícola. Hem pogut comprovar que per a fer truites s'han de trencar ous, i molts ous. I que per a poder-nos menjar millor, la millor coca d'ou del món, com la de Fort Cisterer, els ous han de ser de gallines lliures. Per això no volem cap més ioca apoltronada sobre els nostres ous. Mengi pinso de la menjadora de l'estat espanyol o de casa nostra. Durant 300 anys hem posat ous sense parar i ara diem prou. Volem poder tornar a volar lliures i no pondre'ls-hi res més. Deixem de somiar com serà la truita ecològica, la Catalunya independent. Trenquem tants ous com faci falta fins fer-la realitat. I el proper mes de setembre, en el referèndum, votem sí a la independència. Ara té la paraula Elisenda Clauser, professora titular d'Economia i directora del Centre d'Anàlisi Econòmica i de Polítiques Socials de la Universitat de Barcelona. Bon dia. És un plaer estar avui aquí a Reus amb aquest acte de trencada d'ous col·lectiva, que en el fons el que volem dir amb això, amb aquesta frase, no, que va popularitzar en Jordi, que per fer una truita doncs cal trencar els ous, l'únic que volem dir és que les coses es fan fent-les. És tan senzill com això. Hem de mirar de sortir d'aquesta contaminació ambiental, jurídica, política, comunicativa que tenim quan estem immersos, diguéssim, en un sistema derivat de la transició i el sistema constitucional espanyol. Les coses es fan fent-se, vol dir que es fan com tants pobles han aconseguit la seva independència en el passat recent. La característica és que ho volem fer de manera democràtica i ho volem fer amb una eina que és el referèndum, i per fer el referèndum el que hem de fer és fer-lo, senzillament complir amb els mínims, amb els estàndards internacionals, que el referèndum pugui ser considerat doncs, que ha estat correcte, s'ha fet tot de manera ben feta, tothom que tenia dret a vot ha pogut votar, totes les opcions s'han pogut expressar, i punt. I és tan senzill com això, és tan senzill com organitzar un referèndum, fer-lo, aconseguir que vagi a votar el màxim nombre possible de ciutadans de Catalunya i guanyar-lo. Això és el que hem de fer d'aquí al setembre. Per tant, aquest acte és una expressió més d'aquesta frase, no, que he dit al principi, que és que les coses es fan fent-les, punt. Vale, buen día. Yo antes que nada quisiera agradecer a Demócratas de Cataluña que me haya dado la oportunidad de públicamente romper un huevo para hacer una tortilla. Hay que demostrarle al Estado español que nosotros en Cataluña no solamente rompemos los huevos para hacer una tortilla, sino que tenemos un par de huevos para hacer la tortilla que nosotros queremos hacer. Nosotros queremos hacer una república. Que se entiende una vez que queremos hacer una república mejor para todos, para todo aquel que vive en Cataluña, que ama esta tierra. No es lo mismo necesitar porque te quiero, que te quiero porque te necesito. En Madrid solo nos quieren porque nos necesitan. Y nosotros necesitamos a Cataluña porque la queremos. No solo porque la necesitemos, sino porque la queremos. Queremos una república mejor, de todos y para todos. Dentro de poco tendremos que romper un par de huevos también para hacer lo que hemos querido hacer durante 5 años que le hemos estado demostrando al gobierno español de que lo que queremos es inevitable, que ni un pas enrere y que farem la república que todos volem. Moltes gràcies, visca Catalunya. Bon dia. Primer tenia un missatge per en Joan, en extensió per tots nosaltres. Quan vam estar a una reunió al Parlament belga, la comissió, gràcies,
els diputats belgues que ens van rebre a l'acabar tenien un missatge molt clar per tots nosaltres i ens van dir que ells també tenen que nous per fer una truita, Joan. Per tant, és una cosa bastant comú d'aquells demòcrates amb sentit comú. Però la veritat és que els catalans no és el primer cop que estem preparats per fer una gran truita de país. També és veritat que no sempre els polítics a casa nostra han estat a l'alçada. Per tant, jo penso que el missatge és, ha de ser ben clar. I és que si hi ha algun polític català amb més o menys responsabilitat en aquest exercici de l'autodeterminació per fer aquest referèndum que farem com a màxim al setembre i no té ous per trencar, que no es preocupi, perquè estem nosaltres, està el poble, estem la gent, hi ha molts més polítics que sí, tenim ous per trencar. I també tenim foc, tenim la flama que no s'apaga pas. I també tenim paella. Per tant, que no es preocupi. I que no es preocupi tampoc d'un cop tenim una truita ben gran de país feta, que també hi haurà un tros per als que no han tingut ous, també per ells. Per tant, endavant, perquè volem, perquè podem, perquè guanyarem i perquè els catalans no som allò que els altres escriuen que som, sinó el que nosaltres cada dia demostrem que volem ser. Visca Catalunya! Lliure! Bon dia i visca Catalunya! El llenguatge popular és la manifestació també del canvi de consciència política. I si ara s'ha popularitzat, afortunadament, aquesta expressió per fer truites hem de trencar ous, s'ha popularitzat perquè hi ha un canvi de consciència col·lectiva en el país. Penseu que quan estàvem en l'autonomisme, quan la consciència col·lectiva era la de l'autonomisme, l'expressió popular era aquella de mica en mica s'omple a pica, poc a poc i bona lletra, aquest mal no vol soroll, avui pau i després glòria. Per sort hem deixat enrere tot aquell llaç de pors, tot aquell llaç d'anar sempre en compte, de tu ja m'entens però no ho puc dir, per passar a parlar clar, per passar a dir què volem, per demostrar que el que hem de trencar és la por, el que hem de trencar és aquest passat autonomista i el que hem de trencar és allò que popularment han volgut identificar els catalans, no? Com un poble masell, com un poble callat, com un poble preocupat més per les qüestions pecuniàries que no pas per defensar els nostres drets i llibertats. Avui el país ha fet un canvi molt important de consciència política. Aquesta senzilla frase, no?, que a tots ens ha fet gràcia, ha fet fortuna, va molt més enllà només d'una ocurrència, és un canvi profund en la consciència col·lectiva del país. Per tant, gaudim-la i gaudim les truites, gaudim els ous i continuem treballant perquè estem a la recta final. Queda molt poc per la llibertat. Visca Catalunya Lliure! Visca! Primer, agrair a Demòcrates de Catalunya per convidar-me i pel suport que vam mostrar des del principi de la imputació de l'Audiència Nacional. Agrair també als companys de la CUP de Reus que m'han acollit molt bé. I avui estem amb una metàfora, que és la dels ous i de la truita, doncs que aprofitant en fem una altra, que és les coses clares i la xocolata espessa. I que si volem la independència, si volem el referèndum, malauradament, davant d'un estat com l'estat espanyol, no tenim altra via que no sigui la desobedient. I això s'ha de tenir clar i s'ha de parlar clar. Jo i nosaltres considerem que ja des d'avui hem de lluitar pel sí de la independència, però també hem de lluitar per vèncer aquesta por que hi ha a vegades per trencar els ous i fer la truita, i que no hi ha altra manera que tirar endavant i, com deia l'Elisenda, les coses es fan fer-les, s'ha de fer camino a l'andar, deia aquest. I després dir també que venen uns mesos que... Volia remarcar això, que és important que mantenim d'alguna manera certa cohesió en defensa de les nostres llibertats davant de les agressions que rebrem per part de l'extrema dreta que tenim aquí, que ve també de l'estat espanyol. Tenim el cas de Vic, que ve de Plataforma Vigatana, la denúncia. Tenim el cas de Badalona, que ve del PP de García Albiol, per tant, clarament de l'extrema dreta també, la denúncia de l'Ajuntament de Barcelona. Tenim el cas de Berga, que ve de Societat Civil Catalana, també la denúncia per penjar l'estelada. I tenim el cas d'aquí Reus, que també ve de Ciutadans i de Societat Civil Catalana, la denúncia per pertany a l'AMI. Nosaltres considerem que davant d'aquestes denúncies i davant de la judicialització de la política només hi ha una via, que és la via desobedient, perquè
davant d'aquesta via ells ho tenen tot perdut, perquè és una situació per part nostra d'aquestes que diuen els grans polítics de win-win, perquè si segueixen amb la repressió demostren la baixa qualitat democràtica que tenen, i si decideixen arxivar les causes demostren que hem guanyat, o sigui, guanyem en tots els escenaris. Per tant, per fer una truita, com dèiem, s'han de trencar els ous i les coses clares i la xocolata espessa. És que quasi no hi cabem aquí. És un acte de risc aquest. A mi em toca acabar ja, donar-vos les gràcies a tots i a totes per fer aquesta trencada col·lectiva. De fet, això no és un acte de partit, de fet som una plataforma, i crec que aquesta és una de les millors maneres d'expressar-nos com a poble. Avui aquí hi som gent de tots els colors i de totes les orientacions, que ens uneix la voluntat de fer cas al poble de Catalunya i la voluntat de la llibertat. Avui, com deia el Joan, utilitzem una metàfora. Quan es parla d'una metàfora és per no parlar clar, però és que utilitzem la metàfora per parlar clar, i s'han acabat els eufemismes. És a dir, el que anem a fer és trencar, i trenquem amb la intolerància d'Espanya, trenquem amb el seu totalitarisme, trenquem amb 300 anys de colonització, trenquem amb la seva injustícia, la injustícia espanyola. És a dir, el Joan està imputat, hi ha 13 electes imputats per defensar la democràcia. De fet, en el seu cas és bastant ridícul. Si t'imputen, Joan, al final per dir que per trencar els ous s'ha de fer la truita, bé, avui no ho sé, quan ja n'hi ha uns centenars més que ens poden imputar perfectament, eh? Estem a disposició, no passa res. Ell ho deia. Ara faré allò, dius, a mi no m'agrada gaire la paraula desobediència, però no discreparem, no discreparem. Perquè desobeir és com si em porto malament. Probablement començarem, i m'agrada més la paraula, insubmissió, perquè el que farem és un acte d'insubmissió. El referèndum serà el gran acte d'insubmissió, i que el farem, i no tinguem cap dubte. I quan el fem, l'acte d'insubmissió, és perquè som insubmisos en el marc espanyol per sotmetre'ns en el marc català. I aquest serà el gran acte d'insubmissió col·lectiva, civil, de tot el poble de Catalunya si guanya el sí. I l'únic missatge a donar, i si guanya el sí, no tinguem cap dubte que l'obligació del govern en aquell moment i del Parlament de Catalunya és que s'apliqui el sí. No només guanyar el sí, sinó que el sí sigui una realitat. Altra cosa, convocar eleccions, fer eleccions autonòmiques, històries d'aquestes, seria enganyar el poble de Catalunya. Per tant, tinguem clar que si guanya el sí, i jo soc dels convençuts que si tots hi treballem guanyarà el sí, ens sotmetem a la voluntat popular del poble de Catalunya, i aquí no es mou ningú fins que no tinguem el reconeixement total i absolut de la República Catalana. Aquest és el nostre objectiu. Bé, moltes gràcies al CET per haver vingut en aquest acte.